Telefònica us ofereix aquest espai. Nosaltres és una empresa que es dedica a fer projectes dintre del món de la cultura i l'oci, el que són museus i exposicions, parcs temàtics i events multimèdia de grans espectacles. Vam veure que ja havíem fet projectes aquí a Espanya i que eren prou madurs com per iniciar una aventura a nivell internacional. Quan vam sortir, a més, ens vam donar compte que podien competir amb plenes garanties amb empreses de nivell internacional, també. Som prou bons per competir tecnològicament, també, i alhora per aportar dissenys diferencials respecte a altres empreses que utilitzen, potser, un tipus de disseny més clàssic. Estem treballant a Kuwait, a Qatar, a Aràbia Saudí i estem treballant als Emirats Àrabs. Sortir fora vol dir ser una mica agosarat, però també expulsar-te una mica els complexes que pots tenir a nivell de que creus que no pots competir amb grans potències o altres grans empreses. I quan surts, les coses normalment surten. Govern de Catalunya. Telefònica us ha ofert aquest espai.